cas de passar-vos el dia estudiant en vacances? Haveu fet tots els reptes que vos han proposat? Vos haveu llegit tots els llibres que teniu a casa? Mira, no et preocupes perquè durant una setmana vaig a donar-te uns consells d'activitats i jocs per a poder fer en casa. Espereu-me que ara vinc, vale? Vaig a canviar-me. Hola, ja estic llesta. Bé, duem més d'un mes clavats a casa i segur que se vos estan acabant les idees per poder passar els dies. Soc Ainhoa López, monitora i coordinadora de projectes d'Adacaviles i vaig acompanyar-vos al voltant més o menys d'una setmaneta per fer que l'estància en casa siga més entretinguda. En primer lloc, vull donar les gràcies a l'Ajuntament de Xixona per aquesta iniciativa. Espero que aprofiteu tots aquests vídeos al màxim. Aquestes activitats estan enfocades als xiquets i xiquetes, però l'objectiu general és que passeu un ratet divertit en família. He de dir que en tots els papis i mamis que parlen diuen que els seus fills i filles estan sorprenent-los de com es porten en casa. Si és que teniu unes joies precioses i esteu descobrint-lo ara. També és de veres que al final són xiquets i alguna altra sí que han de fer, però està clar que són uns valents i unes valentes. Per això la proposta d'avui és fer una capa de superheroi i superheroïna. Encara que sabem que a dia d'avui els que realment ho són no la duen, però esteu preparats? Doncs vaig a mostrar-vos quins són els materials que ens fan falta per poder fer la nostra capa de superherois i superheroïnes. En primer lloc, anem a agarrar una bolsa de brossa que tinga la part esta d'ací de cordell. Jo tinc així de 3 tamanys diferents, d'acord? Què més ens fa falta? Unes tisores, una llapissera, fòlios, podem utilitzar-los de color o blancs perquè en les nostres pintures podem aprofitar i pintar i fer el disseny que nosaltres vulguem. Després, jo tinc així un plat per a fer de molde i també podem utilitzar o cinta de doble cara o precinto per poder pegar el nostre escut a la capa. Doncs, si ja teniu tots els materials preparats, anem a començar! Primer, despleguem la bolsa i la doblem per la meitat. Segon, li fem una forma bonica a la part de baix. Tercer, obrim i tallem per enmig una de les parts fins al final. Quart, a la part que no hem tallat, fem amb el cordell un nuc i tallem el que sobra. Ja estic així de nou. Bé, ja tenim la nostra capa. Vos ha paregut fàcil de fer? Ah, que sí? Doncs ara el que anem a fer és fer el nostre logotip, la part més creativa. En res, torne. Fem un cercle amb ajuda d'un plat o també podeu fer la forma que se vos ocorrisca. Segon, retallem aquesta forma. Tercer, dibuixem la nostra inicial, el nom o el que vulgueu i el pintem i decorem. Quart, el retallem. Bé, una volta tenim ja totes les coses que volem afegir a la nostra capa, el que anem a fer és muntar-lo. Bé? Aleshores, jo la meva lletra, la A, vaig a pegar-la damunt del cercle. Podeu utilitzar fixo, podeu utilitzar pegament. A mi m'agrada molt la cinta de doble cara, que és molt ràpida i això no es despega ni a la de 3. I mireu que ràpid. O el que tinguem en casa, precinto, pegament,
fixo, cinta de doble cara. Mirem ràpidament. Si endissa. 2. És que a voltes es queda ahí apegadet. Bé, ho centrem, ho posem i ja tenim la nostra inicial damunt del cercle capter. I ara vaig a posar-li 2 tires més així darrere. I li llevem una altra volta la pegatina, si és d'issa, i el pegarem damunt de la nostra capa. Veieu? Ahí més o menys centrat. I ja tindríem la nostra supercapa feta. A veure, vaig a posar-me-la. En les 2 tires estes d'ací li faig un nuc. Esta és un poquet curteta per mi. Ja tenim la nostra capa, però, com vos he dit abans, a dia d'avui els superherois i superheroïnes no duen capa. Jo no he vist a Superman o a Batman en cap hospital, ambulància, tenda, camió, furgoneta, cotxe de policia. I vull aprofitar aquest vídeo per donar les gràcies a tota aquesta gent que està en el front de batalla, fent el possible per lluitar per les vides d'altres persones, o que estan fent moltes hores de faena perquè no ens falte de res a casa, o a tots i totes els que ens quedem en casa per evitar que s'estenga més el virus. I en particular, vull fer una menció especial al poble de Xixona. En primer lloc, a los responsables de la iniciativa de la creació d'un grup de treball que ho fa desinteressadament, de mascarilles, de bates, de màscares de protecció. Les cares visibles poden ser Carolina, Isabel, Adolfo, María José, Marcial, que són qui coordinen tot, preparació del material, explicació de com fer-ho, remarcant les mesures de seguretat que han de tindre, a l'Ajuntament de Xixona, que des del moment zero han acollit aquesta idea, posant els mitjans necessaris perquè arribi i s'arreplegue el material a les cases dels i de les voluntàries, que són moltíssims i moltíssimes, més de 70 persones. A David, el conductor, perquè és mitjanit i encara està perdent de quina és la ruta que farà el dia següent perquè a ningú li falte de res i està posant-ho molt fàcil. També donar les gràcies a totes aquestes persones que han fet donacions de bolses de brossa per poder començar en tot el tema de les bates. Tots els equips de protecció individual, els EPIs, s'han repartit en l'Hospital de Sant Joan, en el General d'Alacant, en el de Sant Vicent, a diferents residències d'ancians, a l'asilo de Xixona, al personal de serveis socials que van a les cases i després tot aquest material es repartís a través d'un xic de Campello que té un certificat de la Generalitat i tenen coneixement de totes les necessitats de cada centre. Una de les coses que més volem recalcar és la higiene. Estem sent molt cuidadosos amb això. Han fet tutorials explicant com desinfectar la zona de treball, dur guants i mascarilles a l'hora de cosir i estan complint-ho a rajatabla. Sabeu el que diuen? Que sou la canya! I tots pensem que sou la canya, de veres. Si voleu saber més d'aquesta iniciativa o voleu formar part d'ella, podeu posar-vos a través d'Insta en contacte amb @soyninabril, @atelierisabeljerez, @cookiesquecos o amb l'Ajuntament de Xixona. Ells vos informaran. I després de tot aquest tostó que vos ha muntat, però pense que era necessari que es donara visibilitat a aquest projecte que s'ha fet en tan poquet temps i que hagi tingut tanta resposta. Res més, espero que vos hagi agradat aquesta manualitat i ens veiem demà a la següent activitat. Adeu!